Hola, bon dia. Benvinguts a casa nostra, al restaurant Bona Nova. Portem 50 anys de família aquí a casa. Això va començar l'any 63, aquesta història, per part del meu pare i la meva mare. Fem una cuina tradicional. Tenim els plats de sempre, com són els cervellets de xai, fem un bon fricandó, l'espatlleta de cabrit, la cua de bou, toquem els guisos molt bé, mal que ho digui, però estan, són guisos de tota la vida. I això ho fusionem doncs, amb un peix de primeríssima qualitat, bon marisc. Un any van entrar dues persones noves aquí a casa, són el César Pastor i el Juan Antonio Pastor, i amb ells mantenint els plats tradicionals de sempre. Juan Antonio elabora tot el pa a casa, cada dia amassem i cuem aquí el pa, a casa nostra, tot el tema de reposteria està fet tot aquí. I ens preocupem molt per lo que donem al client. El local, si no el coneixeu, pues és modernista, està decorat amb moltes caricatures d'en Roig i de l'Opiso. Tenim un pàrquing just a la porta per facilitar l'accés i poder aparcar bé. I tenim aquesta terrasseta, que és la nostra eixida, la nostra sortida. Les nits realment s'està molt bé.